Mireu este repte. 1.704 quilòmetres, pim-pam, correguents. Recorreguent la Comunitat Valenciana, 1.704 quilòmetres. Correguents. Un dia i un altre dia i un altre dia, un mes. Correguents. Pim-pam. Vale. A banda d'això, o a més d'això, pujar els 31 cims més importants de la Comunitat Valenciana. Cim, sabeu què vull dir, no? Muntanya. Però muntanya és el Puig Campana. Saps com és? La Calderona. Pim-pam. Ells van a fer, que ara vos contaré com és la cosa, 4.800, són 4.800 metres tot cap amunt. Patapam. I això per què ho fan, esta família? Ho fan a més per ajudar a qui més ho necessita, a persones que tenen malalties, allò que se diuen malalties rares. Les famílies, els xiquets o les persones que pateixen aquestes malalties. Hi ha una federació de malalties que se dedica, que associa a totes les persones que tenen les malalties rares, que es diu FEDER, i per a ells aniran tots els recursos que se recapten en esta segona edició del Camí Solidari. En fi, amb nosaltres estan estos brigadistes d'Imelsa, que són els que van a fer a partir del 18 d'octubre este repte, este segon Camí Solidari, que a més podrem seguir per Twitter, per internet, i donar-los i jalear-los, i també ajudar a rasquem-nos una miqueta també a la butxaqueta, per a la gent que més ho necessita. Ells estan així acompanyant-nos en esta edició de la Marsalà, són Raúl Zurriaga i Víctor Cerdà, dis-li Víctor Cerdà i Raúl Zurriaga, tanto monte. Esteu bé, xicons? Teniu molt bon aspecte. Heu estat entrenant molt o com està això? Encara estem entrenant per preparar. Encara esteu pegant-li fort. Pot ser el rostre i l'expressió de Víctor Cerdà vos sona perquè esta és la segona edició i ja en va fer una l'any passat. Ell a soles. Bueno, a soles no, Víctor, perquè t'acompanyaren més de 10.000 persones i molta gent que te va ajudar, que va ser, lo de l'any passat va ser una passada, va ser un gran èxit. Sí, la veritat és que l'any passat ens vam proposar des de la Diputació de València, des d'Imelsa en Treballe, el repte d'intentar enllaçar totes les poblacions de la província de València i va ser un repte important més que res per la gent que em va acompanyar, que es calcula que unes 10.000 persones van participar en aquest repte. Estem veient algunes de les imatges, part d'algun dels trajectes. Este va ser que el dia de l'eixida, no? Sí, l'eixida des de la plaça Manís de la Diputació i ja vam començar tot aquest trajecte. Un recorregut que va ser tal èxit en la participació, estem recordant, més de 10.000 persones, i també en la recaptació, perquè de diners, quants ne fèreu l'any passat, Víctor? Van aconseguir 26.000 euros que van anar destinats a la delegació valenciana de la Federació Espanyola d'Enfermedades Rares, concretament al Ciberer. És un centre d'investigació en red que n'hi ha així en València i és on van anar destinats els diners. Lo de l'any passat, realment estem veient així algunes de les imatges dels moments, fon també un mes de repte de recórrer els principals pobles, més de 200, no? Tots els pobles han juntat, 266 pobles. 266, exactament, clar, jo dic, tu te'l saps tot? Sí, 266 pobles. D'alguna manera també els ajuntaments i els pobles també, en fi, col·laboraren en el pas per tots els pobles, no? Que van tindre una gran acceptació en quant a, ja dic, com rebuda de la gent i en quant a implicació dels ajuntaments que van tindre donacions d'ajuntaments i de gent particular. L'èxit de l'any passat, per tant, ha sigut el que ha animat al col·lectiu també, els dos pertanyeu a Imelsa, en aquest cas a Imelsa Solidària, diguem que seria una marca dins d'Imelsa, la que vos dediqueu precisament a ajudar a FEDER. Esteu estretant també molt els llaços. Com sorgeix, diguem, este segon Camí Solidari? Bueno, la idea partís també de Víctor, perquè tu també comentes algo, que com en esta segona vas a participar, ¿no? Si ya habían fet la provincia, pues ya necesitaba abrir camino, y entonces que, bueno, con nosotros vamos a la montaña, ¿no? Vamos a las carreras de montaña y correr por la montaña. Entonces, la idea de intentar pujar a totes les muntanyes més emblemàtiques de la Comunitat Valenciana, com a mínim una per zona geogràfica, no? Una per comarca, les més importants, no? Pues unir-les totes, no? Pues fent el perímetre de lo que seria la Comunitat Valenciana més o menys, pues bueno, la veritat és que esportivament també
també té el seu gust per a nosaltres. El seu gust, i no crec que ho hagi fet ningú. Sereu els primers, no, Raül, que fa això? Bueno, no sé, si algú se li haurà acudit, però... S'ha creuat damunt avall, de dreta, nosaltres la vam creuar de nord a sud la província, s'ha fet de nord a sud, no sé, però el que nosaltres volem fer, no sé si està escrit que algú ho ha fet, però bueno, lo important és que... No és lo important. No és lo important, no. Tu, Raül, quan t'impliques en el projecte? Ja en la primera edició col·laboraves amb Víctor? Bueno, Víctor i jo estem junts... Som amics de tota la vida. Sí, bueno, ens vam conèixer a raïs d'un repte que es va proposar ell. I, no sé, quizás el destí ens va anar unint perquè teníem amistats comuns, som veïns de poble també, o sigui, ell és de Vallà i la meva dona és de Moixent, vull dir que estàvem els dos en un club esportiu també, i al 2011, quan ell va pensar en fer la Victoriesa, creuar la província de València d'oest a est per el Xerresat, doncs bueno, jo li vaig dir, bueno, pues jo si em deixes acompanyar-te, t'acompanyaré un poquet. I ahí estem, no? Ja estem 3 o 4 anys. Marejant a perdiu. Convisquent i disfrutant. Víctor, molta gent, no, igual que Raül, no tant com Raül, però molta gent també te va acompanyar en aquella primera edició i també esperem que en esta segona el personal de manera, bueno, no sé si impulsiva o planificada, però també vos poden pegar darrere de vosaltres, no? O ajudar-vos i tirar una mà, no? La idea és que quanta més gent ens acompanya millor. Ens agradaria que tots els dies tinguérem algú, com va passar l'any passat el Camí Solidari que van fer per la província de València, que tots els dies tinguérem algú de companyia que ens ajudara, ens alentara per a poder acabar. Recorda'ns quin va ser el recorregut de l'any passat, ja heu comentat, que és la província de València, a través d'este sendero de llarg recorregut. Enguany és un recorregut més potent perquè agarra les 3 províncies i, com hem dit també, algun dels cims de les muntanyes més importants de la comunitat. Quin serà el recorregut que aneu a fer, Víctor? Bueno, doncs eixirem de València el 18 de setembre i el que farem serà baixar fins a Alacant per la costa, pujant totes les muntanyes que es pillen de pas. Després pujarem a la província de València per l'interior d'Alacant. Després farem tot l'interior de València cara a Castelló, per l'interior de Castelló fins a dalt, fins a quasi Vinaròs, i després baixarem a València per la costa. Serà un circular. Hem vist que arran de lo de l'any passat estem tornant a veure imatges d'alguns dels passos per els diferents pobles, diferents localitats, les arribades a cada una de les metes i mira la moltíssima gent que anava acompanyant-te, sobretot quan anaves arribant als pobles. Així veiem també una manera de col·laborar, hem vist tovalles, en fi, samarretes, pulseretes que se poden comprar per a tirar una maneta, perquè recordem que es diu Camí Solidari precisament per això, perquè tots els diners que se recapten van per ajuda a la investigació de les malalties rares. Com es pot col·laborar, Víctor? Bueno, igual que l'any passat, en companyia de nosaltres vindrà una autocaravana que es farà de casa durant aquest mes i en totes les parades de pobles es muntarà un stand solidari on la gent farà el seu donatiu a canvi d'una camisa, una pulsera, una banda que han fet enguany o uns calcetins. És a dir, que en tots els pobles on passem tindrem la pareta muntada perquè la gent pugui col·laborar. I a banda, en la pàgina de seguiment també hi haurà un enllaç a una plataforma de donacions que ahir la gent bonament pugui donar el seu granet d'arena. Correcte. Tindreu també companys que són també brigadistes, Raül, que vos tiraran una maneta en el suport logístic, imagina, també en el dia a dia. Teniu a Imelsa tot revolucionat, tot el món en ganes d'ajudar-vos. És una aposta important de l'empresa. Nosaltres el que tratem és que això sigui una finestra oberta a les malalties rares, a que la gent conega i reconega a les persones que tenen una malaltia i que necessiten ajuda. Entonces, el que tratem és que la gent s'involucri i l'empresa el que fa és ficar tot el potencial que té, que són principalment les brigades. Les brigades en la província de València, que és en l'àmbit d'actuació de l'empresa, estaran al voltant nosaltres ajudant-nos i seguint-nos. I fora de la que és la província donem apoyo logístic també d'un equip d'una brigada que vindrà a apoyar-nos a banda de l'autocaravana i que estem coberts 100%. Tenim molta ajuda. Una empresa que depèn a més de Diputació de València, que depèn també dels diners públics, que en aquest cas
ens fa sentir-nos a tots orgullosos, no? Això que dius que, no? Que el duro que és dels impostos, pues que, escolta, que vaig ben empleat, no? En este cas, el treball vostre que feu com a brigadistes forestals i este treball, diguem, esta dimensió solidària, no? D'ajuda que teniu. És també important, no? A l'hora de reflectir-ho, de dir, escolta, que és una empresa pública que... Sí, sí. Que, escolta, que està... Lo més important enrotllant-se molt en este tema, no? No són els 1.800 quilòmetres o els 45.000 o 50.000 positius, sinó és la projecció que nosaltres volem donar, no? a la història, que no estem a soles, no? Que nosaltres no som dos brigadistes que anem a fer una locura. El que es tracta és de que la gent reconega a la gent que necessita ajuda, no? Que són la gent que té les malalties denominades rares o minoritàries. Estem veient, Víctor, els moments més especials del recorregut de l'any passat, no? Estem veient ahir també per uns gestos de victòria, entre victòria, ràbia, felicitat, tocant el piso del poble. Què recordes d'aquests moments? Bueno, l'arriba al meu poble, a ballar, després de quasi 20 dies sense aparèixer, pues, imagina't creuar el cantó de la plaça i veure també de 3.000 persones allà esperant-te. Per a mi va ser, la veritat, un dia inolvidable. A mi em va demostrar que el meu poble, pues, a banda de ser el meu poble, és un poble molt solidari i bueno, a partir d'ahir vaig tindre clar que aquesta lluita tenia que continuar, que veient el que estem aconseguint en estos camins de accions, pues val la pena fer aquest esforç. Un esforç que va, com diguem, per a les persones que tenen aquestes malalties rares, que és de veres que són malalties que tenen una prevalència en percentatge de la població xicotet, però si comences a sumar en tota la comunitat valenciana estem parlant de 300.000 persones, són moltes famílies i és personal que després té moltes dificultats en el seu dia a dia, té un dia a dia molt difícil i sobretot se dedica per part de l'administració pocs diners a la investigació d'aquestes malalties, Víctor. Sí, són malalties, com has dit, que tenen poca prevalència i arrel d'això n'hi ha poca investigació i a banda n'hi ha pocs recursos per a destinar per aquestes malalties. I entonces nosaltres en els reptes que fem és això, primer conscienciar la gent de l'existència, que la gent primer conega que existeixen i després intentar recaptar diners. I a banda també fer veure a la gent que aquestes famílies, encara que nosaltres l'esforç el farem d'un mes, aquestes famílies estan tot l'any, 24 hores del dia, en els seus xiquets o xiquetes fent un esforç que moltes voltes no té tota la recompensa que podia tindre i nosaltres en aquestes accions també intentem que este mes, aquests dies que estem corregents, també estiguen contents, estiguen alegres i puguem passar ratets amb nosaltres agradables. Estem veient moments molt especials de l'any passat, Víctor, a Borrona, d'arribar. La gent, l'estima, l'esforç, el sacrifici. Com dones les gràcies a tot el món que t'ha ajudat? Clar, és que jo era el que corria, però darrere de mi hi havia moltíssima gent que en el seu esforç va fer que aquest camí, que al principi creien que seria solitari, va ser multitudinari i un camí que crec que pot tindre un abans i un després. És dir, aquesta fórmula que m'ha agarrat Raül Ullo d'unir deport i solidaritat, estem veient que està tenint els fruits i cada volta la gent és consciencia més en el deport de poder ajudar a la gent. Bueno, quan acabeu aquest mes, i a banda dels 1.700 i pico de quilòmetres que feu, allò que digueu dels 45.000 metres positius, això una volta comences a sumar tot el que aneu a fer, és com si muntareu l'Everest diverses voltes, no? 5 vegades. Per les matemàtiques... 5 por 8, 48. Però bueno, escolta, esteu ben preparats perquè sou dos pedaços d'Iron Man, però imagine que en el moment del dia a dia, si hi ha moments durs, hi ha moments difícils, esteu l'un a l'altre per a tirar-vos una mà. De fet, no sé si heu tingut ocasió de veure el cartell que anuncia este segon camí solidari. Se veu també un moment de vosaltres en el camí, tirant-vos una mà en moments que imagine que vos passaran, en estos 1.700 i pico quilòmetres que teniu per davant. Sí, claro, segur que n'hi ha moments durs, no? Però bueno, lo importante es que nosotros sabemos que no estem a soles, no? Si estiguérem a soles no tindria sentit fer-ho, no? Si tu penses que estàs fent algo que no té importància per a ningú li presta atenció, al final no
no t'esforces per a treure, no, quan tens necessitat això, però com ja per l'experiència de l'any passat, no, ja sabem que positivament això ajuda a gent, i estem tots junts, suposo que ens traurem, i també duem a Tico darrere, duem un equip molt important. Un equipasso, vosaltres sou les cares visibles, no? Víctor i Raúl, Raúl i Víctor, la història d'una amistat també, d'aunar, de sumar esport i solidaritat per ajudar a tots aquells que més ho necessiten, que són les persones que pateixen les malalties rares. Ànim, xicons, a través de Twitter, de Facebook, se vos podrà anar seguint el dia a dia i anirem contant-ho, tant en la ràdio com així, conforme vos vaig. Dir això, que tinguem una pàgina on podran seguir tot el camí, que es diu, que me'n recorde, solidaria.imelsa.es. Solidaria.imelsa.es. Ahí podran seguir tot el camí i també hi haurà un enllaç a la plataforma de seguiment on també podran estar seguint-nos. Molt bé, xicons, a continuar entrenant. El dia 18 ja està ahí, encara queda tros. Us anirem seguint i, en fi, gràcies a totes les persones de les famílies que tenen aquestes malalties rares. Gràcies, Raúl, gràcies, Víctor. Història d'una amistat unida per l'esport i que tiren una maneta a qui més ho necessita. Una xicoteta pausa així en la Marcel·là i tornem en seguideta. Venim.